El Pregoner, amb Francesc Andrés. L'any 1750 el Regne Unit va viure la primera patent de la cola, o el també conegut com a adhesiu. Els britànics l'havien elaborada a través de peix i a partir d'aquí van sortir 1001 idees a patentar, com era el cautxú natural, els ossos animals, el midó o la proteïna de llet. Ara bé, d'enganxar i a més amb productes vinguts del món de la fauna ja se n'havia fet abans, no era cap novetat en aquell moment. I qui d'això en sabia molt eren els romans, que creaven adhesius a través de la brea de la fusta dels pins i de la cera de les abelles. Així, de fet, creaven la cola per construir vaixells. De reconstrucció i d'enganxar, doncs, sempre n'han sabut molt els italians. Ara, el Partit Demòcrata pretén posar cola a la seva formació, que fa aigües per tot arreu. Aquest moviment polític va veure com el seu secretari general, Nicola Zingaretti, dimitia i com havia de buscar un nou líder. I en lloc de buscar Saba Nova, ha decidit fer una cosa molt italiana, que és recórrer a les velles glòries. Així que va trucar a la porta de París per preguntar-li al degà d'Assumptes Internacionals de la Sciences Po i president de l'Institut Jacques Delors si estaria interessat en liderar-los. Aquest home és ni més ni menys que Enrico Letta, un dels fundadors del partit i a qui se'l va trair a l'estil de Juli Cèsar l'any 2014. El seu Brutus, Matteo Renzi, qui es va quedar al seu lloc com a líder del partit i primer ministre d'Itàlia. Les coses a Renzi, però, no li van anar massa bé. Va permetre el creixement de l'extrema dreta de Salvini, va tolerar l'auge de la dreta d'un Berlusconi de tornada i va dimitir al desembre del 2016 per no tenir els suports suficients en el referèndum sobre la reforma constitucional. 5 anys més tard, el PD ha estat una formació sense força ni personalitat, totalment dependent d'un moviment 5 estrelles a qui mai hagués cedit poders, però si ho ha fet és per evitar que aquell monstre creat amb la Lliga aconsegueixi ara el lideratge del país. Un pes polític que ja tindria els suports necessaris segons les enquestes. Per cert, els socialdemòcrates ni tan sols han pogut col·locar un líder seu en els darrers temps com a primer ministre i havien cedit la poltrona a un intermediari com ho era Giuseppe Conte. Ara retornen al vell sistema, la cola, aquell mecanisme que enganxa tot el conglomerat per la política italiana, sempre fràgil i encara més tendre dins del Partit Demòcrata. Caldrà veure si el format a la romana encara enganxa o si necessita patentar-se, i és que encara més d'un els hi enganxaria el segell de tornada davant el poc carisma de Letta, que està clar que amb ell, si més no, el que no acabaran és amb 1000 pedaços. La Unió Europea ha estat disposada a acceptar sancionar diverses persones iranianes per abusos dels drets humans. Seria la primera vegada des del 2013 que la Unió Europea accepta prendre aquest tipus de mesures. Laura Fernández. Així és, les sancions a persones responsables de la violació de drets humans és una pràctica habitual tant de la Unió Europea com dels Estats Units. Des del 2011 s'ha sancionat 80 persones iranianes i, de fet, aquestes sancions es renoven cada abril. Des del 2013 aquesta xifra no havia variat pel que fa a la Unió Europea, però enguany s'ha autoritzat sancions dirigides a 11 persones de nacionalitat xinesa, iraniana, nord-coreana, líbia i russa. Un diplomàtic anònim de la Unió Europea explica a Reuters que aquests mecanismes serveixen per fer saber als responsables de les violacions greus dels drets humans que els seus actes tenen conseqüències. Les Nacions Unides s'han queixat regularment que l'Iran practica detencions a oponents polítics en una repressió de la llibertat d'expressió. El 9 de març, el ponent especial a l'ONU sobre la situació dels drets humans de l'Iran, Yehab Regnam, va presentar un informe que documentava l'índex de pena de mort a l'Iran, les execucions a menors, l'ús de la tortura per coaccionar confessions i el matrimoni il·legal de nenes de tan sols 10 anys, unes al·legacions que l'Iran ha rebutjat repetidament. I mentrestant, Angela Merkel vol agafar la batuta en la lluita contra la pandèmia. Berta Martínez.
Alguns estats federats es continuen mostrant reticents a les restriccions que la cancellera considera imprescindibles per frenar els contagis al país. Mentrestant, les xifres segueixen en augment. Per això, davant el bloqueig dels líders regionals, Angela Merkel preveu impulsar una modificació de la llei de protecció contra infeccions per tal que el govern agafi el relleu als estats federats i passi a liderar la gestió de la pandèmia arreu del país. I mentrestant, a Escòcia, la primera ministra Nicola Sturgeon celebrarà un referèndum consultiu sobre la independència si la SPN guanya la majoria de les eleccions en el Holyrood de maig. Així ho pronostiquen les enquestes. El Partit per la Independència d'Escòcia de Nicola Sturgeon podria emportar-se les pròximes eleccions del país per majoria, amb 73 escons, i complir una de les seves grans promeses electorals. Referèndum independentment si Westminster dona el seu consentiment. Però no només aquesta proposta sembla que sigui la que està convencent el seu electorat, sinó que la promesa de més llocs de treball i l'anunci de protecció per part del govern als treballadors de la NHS, amb una pujada dels sous dels sanitaris d'un 4%, just abans del començament de la campanya, ha quallat. El vot independentista escocès, però, podria veure's fragmentat amb l'entrada del nou partit, Alba Party, de l'exministre Alex Salmond. Una segona i tercera posició i amb 8 escons de diferència quedarien els partits que busquen la unió del país amb el Regne Unit, els Conservative amb 27 escons i el Labour Party amb 19. I més allunyats, però en escons similars, es quedarien els Greens i els Liberal Democrats amb 5. Escoltem Nicola Sturgeon dels NSP, Anna Saward del Scottish Labour i Douglas Ross de l'Scottish Conservative. Crec que és la decisió correcta per demostrar a altres governs què hem pogut fer tenint el poder. Vull saber-ho, com ho podem superar i centrar-nos en què podem fer junts i no separats com a país. Ja sabem què passarà amb Nicola Sturgeon i els seus plans de divisió novament, amb un nou referèndum d'independència. A més, al maig no només haurem d'estar pendents d'Escòcia, sinó també dels comicis de Gal·les. Els laboristes podrien necessitar els nacionalistes gal·lesos de Plaid Cymru per a la coalició. Aquests posen com a condició un referèndum en 4 anys i ara per ara el sí a la independència de Gal·les té un suport del 33%. I a França, Emmanuel Macron tanca les escoles i restringeix tota la mobilitat a tot el país. Berta. Les noves mesures, almenys durant un mes, s'han fet inevitables per frenar la tercera onada de la Covid. Ens porta tots els detalls la nostra corresponsal a Montpellier, Clara Cera. Aquest vespre, en una roda de premsa extraordinària, que el tercer confinament que va començar fa 15 dies al nord de França s'extendrà a partir de dissabte a tot el territori metropolità. Les escoles tancaran durant 3 setmanes, tot i que el calendari escolar es modificarà per tal de no perjudicar massa els alumnes, i també ho faran els comerços i les esglésies. Mentrestant, Àustria inicia converses per comprar la vacuna de Sputnik 5 a Rússia. El canceller Sebastian Kurz ha dit que la intenció és comprar 1 milió de dosis addicionals amb l'objectiu de tornar a la normalitat més ràpidament i salvar més vides i llocs de treball. Un comunicat oficial ha dit que es lliuraran 300.000 dosis a l'abril, 500.000 al maig i 200.000 a principis de juny. Actualment la vacuna russa està sent revisada per l'Agència Europea del Medicament. Tot i que ja ha estat autoritzada a 58 països, el bloc de la Unió Europea encara no l'ha aprovat. Tot i això, Hongria ja ha començat a injectar-la als ciutadans i a Eslovàquia i a la República Txeca també han iniciat negociacions. Enxampen un oficial de l'Armada italiana lliurant documents secrets a un oficial militar rus. La policia va detenir el militar justament quan feia entrega d'aquests documents i en aquests moments està arrestat mentre s'investiga si ell i els seus acompanyants han comès algun delicte relacionat amb l'espionatge i la seguretat de l'Estat. El Ministeri d'Afers Exteriors italià ha convocat l'ambaixador rus per demanar explicacions i ha expulsat els 2 oficials russos que havien de rebre la documentació del país. Després de l'incident, el ministre d'Exteriors Luigi Di Maio ha assegurat que demanarà explicacions a Rússia. Des del Kremlin s'han emès un comunicat on s'explica que esperen que la naturalesa positiva i constructiva de les relacions rus-italianes continuï, tot i que previsiblement hi haurà una resposta, l'expulsió dels 2 diplomàtics russos del país transalpí. I també destaquem que Alemanya recomana administrar la vacuna d'AstraZeneca només a homes i dones de més de 60 anys. I AstraZeneca assegura a la Unió Europea que no té cap obligació amb el Regne Unit, ni amb cap altre comprador que li impedeixin subministrar totes les dosis de la vacunació a la Unió Europea.
Aquest dilluns s'ha aconseguit desencallar l'Ever Given, el vaixell atrapat al canal de Suez que tallava el trànsit de mercaderies cap a Europa des de feia 6 dies. En total ha estat necessari retirar unes 30.000 tones de sorra i fang al voltant del vaixell i es va mobilitzar per l'emissió fins a 13 remolcadors. Però la crisi porta a Cuba, oi? Judit Peñaranda, bona nit. Bona nit. Doncs sí, mai millor dit, de fet, perquè un cop desencallat hi havia una cua de més de 400 vaixells a l'espera de poder travessar el canal i, per altra banda, quan encara no es podia circular, algunes de les navilieres més importants del món van decidir desviar alguns vaixells a través de la ruta que envolta l'Àfrica. Per tant, les conseqüències encara són palpables. El canal de 190 quilòmetres que connecta el Mar Roig amb el Mediterrani alberga ni més ni menys que el 10% del comerç mundial, segons estimacions de l'autoritat del canal de Suez. És, per tant, una de les vies de transport de gas, petroli i mercaderies més importants del món. I el trànsit diari pel canal té un valor de 8.150 milions d'euros, segons ha calculat l'empresa Lloyd's List. Així que ja ens podem imaginar les pèrdues que ha generat aquest incident. Però, a més, cal afegir-hi els costos de rescat, els danys a tercers per als endarreriments, navegació extra, béns deteriorats, etc. Per tant, la qüestió ara està en trobar culpables i determinar qui assumeix aquesta responsabilitat, i el nombre d'implicats no és poc. Per què? Atenció, perquè la propietària del vaixell és una empresa japonesa, Shoei Kisen. L'operadora Evergreen és una companyia taiwanesa. L'encarregada dels aspectes tècnics del vaixell, Bernhard Schute Ship Management, és alemanya. La bandera de l'embarcació és panamenya i la tripulació a bord és índia. I la balança aquesta, Judit, es decanta cap a algú o no? Doncs mira, en un primer moment l'autoritat del canal va atribuir l'accident a una falta de visibilitat degut a una tempesta de sorra, cosa que hauria provocat que el capità del vaixell perdés el control, condicions meteorològiques que, segons diuen els experts, llavors no serien responsabilitat de ningú, però que impliquen que s'hagi de demostrar que hagi estat així. I ningú sembla massa convençut. De fet, el dijous l'autoritat marítima de Panamà va informar en un comunicat que s'havia obert una investigació i anticipava que la nau havia sofert problemes de maquinària que haurien afectat a l'hora de fer la maniobra. Per parlar de tot plegat, Francesc, amb una visió político-comercial, avui tenim amb nosaltres el nostre politòleg de capçalera, el Joan Pere Plazafont. Bona nit. Bona nit, Judit. Joan Pere, si has vist les imatges, almenys a mi m'ha impactat molt aquestes petites maquinàries, aquestes petites grues que, en comparació al vaixell, doncs semblava que no farien res, però mira, al final s'ha desencallat, I tant. Aquestes imatges feien fresa. No ens n'adonem de lo gigantescos que poden ser aquests portacontenidors. Són mastodòntics. I aquest vaixell en concret diuen que és un dels més grossos que naveguen pels oceans, així que sí, aquestes imatges eren... Déu-n'hi-do. Ara comentàvem que el trànsit de vaixells i mercaderies que passen pel canal suposen, elles soles, un 10% del comerç mundial. Per tant, és una via essencial pel món i per Europa també. Sí, sens dubte. El canal té 150 anys, una mica més, i es va dissenyar fonamentalment per evitar que les rutes marítimes històriques entre Europa i les seves colònies asiàtiques haguessin de circumval·lar Àfrica. Per tant, des de fa 150 anys és una ruta essencial per abastir les ciutats i els països europeus de tot allò procedent d'Àsia Central i de l'Extrem Orient, que és molt i de molt valor, ho dèieu fa un moment. Són productes, manufactures de tot tipus, són productes de consum i sobretot és energia, és gas i és petroli. Se'n sortirà Europa d'aquestes pèrdues? Sí. Per una butxaca com les nostres, els milers i milers d'euros que transiten cada dia pel canal de Suez és moltíssim, però n'han estat només 6 dies. Jo penso que ha estat un... I per això tots aquests transports tenen asseguradores i reasseguradores que en cas d'eventualitats com aquesta veurem. Per això era tan important, serà tan important en futur
discernir si hi ha hagut negligències o no, si qui es pot considerar que ha estat el darrer responsable, o si no n'hi ha hagut, precisament si ha sigut una qüestió de força major i no es poden esclarir aquestes responsabilitats. Exacte, ara ho comentàvem que amb aquestes pèrdues de més de 8.000 milions pot ser que costi trobar algú que pagui els plats trencats. Segur que no, i sobretot no serà una única entitat, una única persona jurídica. Quan estem parlant de tal volum de risc i de responsabilitat, aquestes cadenes de subministrament, els riscos també van molt fraccionats, no? Per tant, segur que no n'hi ha un, sinó que són varis els que d'alguna manera hauran d'assumir aquests plats trencats. No m'agradaria estar a la pell del capital del vaixell, però hi haurà molta gent aquí darrere. Creus que a nivell polític algú pot treure profit del que ha passat? Sí, jo penso, no sé si profit, però penso que és un toc d'atenció més, un missatge d'alerta més que arriba a Brussel·les, no? Ja ens va passar amb la Covid i els 3 mesos de confinament on els subministraments es van veure, les cadenes de subministrament es van veure parades i això, doncs, en cap moment vam patir revestiments, però bueno, hi havia interrogants. Al final això serà una anècdota, n'hem parlat molt perquè les imatges eren molt dràstiques, no? Però al final això quedarà en una anècdota. Però sí que la Unió Europea s'haurà de plantejar molt seriament com protegir aquesta via essencial per les seves cadenes de subministrament. El famós corredor mediterrani que el tenim molt proper i que ens preocupa molt des de fa molts anys, és només un dels 10 corredors europeus, no? Que són grans eixos de transport, de persones i mercaderies multimodals, és a dir, que vinculen transport per carretera, més transport marítim, més transport aeri, doncs aquests, i es van dissenyar ja fa uns quants anys, fa vora 10 anys. Doncs aquests 10 grans corredors europeus, 5 van espetegar a la zona d'influència del canal de Suez, no? I per tant, n'hi ha un que arriba directament al port del Pireu, un altre que arriba que baixa tota la bota italiana fins a Sicília, i tot això són ports que d'alguna manera van absorbint aquestes mercaderies que arriben des de Suez. Per tant, la Unió Europea haurà de fer una reflexió, ja l'està fent, de fet, una reflexió sobre com assegurar aquests canals de subministrament, no? Ja se n'està parlant, però ens sentirem a parlar molt de l'autonomia estratègica. És un dels últims conceptes, una de les últimes paraules de moda a Brussel·les i sobretot a la comissió, aquesta comissió von der Leyen que es va autodeclarar com la primera comissió geopolítica, no? Doncs aquesta autonomia estratègica impacta, o aquesta idea d'autonomia estratègica impacta directament en què fer en casos com aquest. S'ha parlat moltíssim d'aquest canal de Suez i molta gent pot pensar això no té gaire implicació, tret dels paquets que m'havien d'arribar a mi a casa i no m'han arribat, però si fem una recuperació històrica ràpida, perquè ara ja ens ho farà qui en sap, hem de recordar que aquest canal, el 1853, qui el crea és un francès, que és Ferdinand de Lesseps, per tant, no és un egipci qui el crea, i que anys més tard, el 1875, és el primer ministre britànic del moment, que era Benjamin Disraeli, que en aquell moment convenç a la reina Victòria que li interessa molt al Regne Unit tenir el control d'aquell canal perquè per la Índia britànica d'aleshores ho tenien a tocar i era capdavantal aconseguir aquell poder de la Unió, com bé comentava Joan Pere, de l'Àsia i Europa per un comerç que podia catapultar a mig segle XIX de la industrialització cap a una riquesa fins a aquell moment desconeguda. Sí, sens dubte. El procés de globalització el que
que tots estem acostumats i que ja ni posem en dubte, aquests paquets dels que parlaves, aquest procés ha estat fortament vinculat i fortament promogut per la possibilitat de salvar els dos grans continents als mars del sud, no? L'Amèrica Llatina amb el canal de Panamà i l'Àfrica amb el canal de Suez. La globalització tal com l'entenem avui i les cadenes de subministrament de les que parlàvem abans, aquest Global Value Chains en plural, no serien possibles sense aquests dos canals, sens dubte. Doncs Joan Pere, moltes gràcies per ser una vegada més amb nosaltres al Pregoner. I ara, vosaltres, bona nit. Bona nit. I abans d'acabar el tema, donem pas a la Meritxell Domènech, la historiadora del Pregoner, perquè ens farà un repàs històric d'aquest canal, el canal de Suez, que en el seu moment va ser una de les obres d'enginyeria més grans del món. Hola, soc la Txell i avui us parlaré sobre el conflicte que s'ha produït en el canal de Suez ara fa uns dies. Es va produir un embarrancament d'un vaixell de grandíssim tonatge que tenia més de 400 metres de llargada i 60 d'amplada, amb bandera de Panamà. No se saben molt bé les causes. En un primer moment es pensava que eren degut a una tempesta de sorra i un fort vent, però les autoritats de Panamà i les autoritats marítimes han iniciat una investigació per descartar que no sigui un error humà ni tècnic, ja que a l'estar més de 6 dies tancat ha produït pèrdues multimilionàries. I, bueno, això no és la vegada en què ha estat tancat més temps. Ens hem de remuntar al 1967, quan es va produir la batalla dels 6 dies entre Israel i l'estat àrab, amb Egipte, Síria i Jordània. Un conflicte que va deixar 15 vaixells de diferents nacionalitats encallats en el canal. Va ser molt greu i van haver-hi grandíssimes pèrdues. Aquest cop s'ha solucionat molt més ràpid. Aquí us he deixat una petita pinzellada del present i del passat. Moltes gràcies. Les 6 nacions, el torneig internacional de rugbi que enfronta a 6 nacions europees, les més potents de l'hemisferi nord, tanca amb Gal·les com a guanyador. Una edició de pel·lícula marcada per la pandèmia i amb resultats oberts fins a l'últim moment que ara, aquesta setmana, deixa pas a l'edició femenina, una modalitat en la qual la selecció espanyola va arribar a formar-ne part en un passat. Això ens ho explica l'Andrea López. Gal·les s'ha proclamat campiona de l'edició número 121 de les 6 nacions, emportant-se també la triple corona, el trofeu no oficial que es disputa entre les 4 seleccions de les Illes Britàniques. Els dragons vermells, com es coneixen dins el món del rugbi, sumen així 28 títols com a campions de les 6 nacions, superats només per Anglaterra, campiona de l'edició anterior, que en suma 29. Un triomf, però, que no era previsible. La pandèmia de la Covid va provocar incertesa fins i tot abans de l'inici de la competició. Les autoritats franceses dubtaven de viatjar a les Illes Britàniques, però precisament va ser França qui va esquitxar el torneig de polèmica registrant prop d'una vintena de positius. Gal·les, mentrestant, es feia fort i mantenia la imbatibilitat a la competició fins que França va voler dir la seva la darrera jornada i es va imposar per 32-30, arrebatant-li el Gran Slam. Amb aquest pretext, el futur de Gal·les es decidiria amb aquests des del sofà, en la jornada pendent entre Escòcia i França. Els Les Blues necessitaven guanyar de 21 punts per emportar-se el seu primer títol des del 2010 i, contra tot pronòstic, els de Stuart Hogg es van fer forts en l'adversitat i van guanyar després de 22 anys els francesos. Regalaven així amb un llacet el premi a Gal·les. Aitor Companyón i Pol Roca, tertulians del Pregoner Especial 6 Nacions, valoren així la victòria de Gal·les. Molt merescut,
bon rugby de Gal·les, no és partit entre els favorits, però al final s'ho emporten ells i això, felicitar-los i m'imagino que és un xute de moral de cara doncs no només al proper Sis Nacions, sinó també de cara al Mundial, perquè tampoc queda tant i almenys estan com amb la fletxeta cap amunt. Han sigut l'equip més consistent de tots, el que menys errors ha comès i, per tant, en una lligueta de 5 partits són els clars guanyadors. I ara, un cop tancat el torneig, s'inicia la modalitat femenina de les 6 nacions, en la qual competeixen les mateixes 6 seleccions: Anglaterra, França, Itàlia, Gal·les, Escòcia i Irlanda. Les 6 nacions femení es disputarà ara al mes d'abril i no el juny i el juliol com estava previst després d'ajornar-lo al gener. Passarà a fer-se en un format de 2 grups de 3 equips, copiant el format de l'Atom Nations Cup 2020, amb una jornada final a la qual jugaran els primers de cada grup, els segons i els tercers. En el grup A competiran Anglaterra, Itàlia i Escòcia, i el grup B, França, Itàlia i Gal·les. Marc Ungós, tertulià del pregoner especial 6 Nacions, aposta per una final entre Anglaterra i França. Unes 6 Nacions que, a més al dividir-se en 2 grups, en aquest cas, quedarà molt clar que la final pel títol serà França-Anglaterra, 2 seleccions femenines professionals, amb jugadores dedicades en cos i ànima en aquest esport, i això denota una gran diferència, no? També davant de rivals com Itàlia o inclús la pròpia Escòcia, que no té en el femení assegurada la presència en el Mundial, igual que Irlanda en aquest cas, que estan al nivell de les Leones. Les Leones, a qui fa referència en Marc, és la selecció femenina espanyola de rugbi. De fet, Espanya va participar en el seu moment en el torneig de les 6 Nacions i ho va fer amb la secció femenina, amb les Leones, fins l'any 2006. No va quedar mai campiona. La màxima posició que va assolir va ser la tercera l'any 2002 i el 2004 i només va quedar en última posició 2 vegades de les 7 participacions en la categoria. Va deixar de competir al torneig l'any 2007, quan l'organització de les 6 Nacions va decidir agrupar la modalitat masculina i femenina per motius principalment econòmics i substituir Espanya per Itàlia. Aitor Companyón i Pol Roca consideren que per nivell les Leones haurien de competir a les 6 Nacions. L'equip de les Leones ha guanyat en bastantes ocasions a Escòcia i de fet té nivell per jugar no contra França i Anglaterra potser, però contra totes les altres seleccions els pot jugar de tu a tu sense cap mena de problema. Aviam, tampoc és que sigui un gran coneixedor d'aquest torneig, però m'imagino que si Espanya, per mèrits esportius, pot competir contra aquestes seleccions, doncs per mi hauria d'estar-hi. Per molt que et desquadri una mica el quadre masculí i femení, diguéssim que no siguin iguals, si un equip pot competir-hi, doncs per mi, com a mínim, li has de donar opció de jugar algunes prèvies o alguna cosa per entrar a una hipotètica fase de grups. Ja veiem que aquest any és una mica diferent, però si pot jugar per nivell, endavant. Pel que fa a l'historial de les 6 Nacions femení, l'any passat Anglaterra es va proclamar campiona. De fet, revalidava el títol ja obtingut l'any 2019 i que França li havia tret el 2018, deixant-la en segona posició. Anglaterra és, de fet, la màxima campiona de la competició fins al 2002, com la secció masculina, amb un total de 16 títols. En segona posició se situa França amb 6, Irlanda amb 2 i Escòcia amb 1. Fem un salt ara amb la primera de les dues connexions perquè hem d'explicar que fa molt pocs dies hem tingut una visita històrica, en aquest cas a Andorra la Vella, i cap allà marxem. Adrià Esteban, bona nit. Bona nit, Francesc, bona nit, oients del Pregoner. Una visita històrica la que van fer els Reis d'Espanya a Andorra. Què hi van venir a fer, Adrià? Doncs, com bé deies, aquesta és la primera vegada que venien a Andorra i el motiu de la visita s'emmarca en els prolegòmens de la Cimera Iberoamericana que Andorra acull aquest mes d'abril i que ja s'havia d'haver celebrat l'any passat, però per motius, òbviament, pandèmics, la visita no es va poder dur a terme. Els Reis d'Espanya
acostumen cada any a visitar l'amfitrió d'aquesta cimera iberoamericana un parell de mesos abans en qualitat de caps d'estat. De fet, deixa'm també que t'apunti, que a nivell curiós, que aquesta era també la primera visita dels reis d'Espanya en el seu desplaçaments a l'estranger des que va esclatar la pandèmia, perquè el seu darrer viatge va ser a Cuba al desembre del 2019 i després tenint una visita programada a Washington que no es va arribar a dur a terme a l'abril de l'any passat, el 2020, i per tant aquesta era la primera visita oficial que realitzaven a l'hora de reprendre la seva activitat internacional. I què hi van fer aquí a Andorra, Adrià? Doncs el contingut d'aquesta visita a Andorra estava emmarcat en una agenda molt institucional. El primer dia van ser rebuts per la Casa de la Vall, que és el Parlament més antic que té Andorra, i van ser, diguéssim, atesos en una primera instància per les autoritats més elevades d'Andorra, és a dir, parlem de la síndica general, que vindria a ser la presidenta del Parlament d'Andorra, Roser Sunyer, i també el cap de govern d'Andorra, el senyor Xavier Espot. A banda, com hem comentat en anteriors edicions del Pregoner, la particularitat d'Andorra del seu sistema institucional és que té dues figures que parlem dels coprínceps, que són també les persones que els van rebre. En el cas francès, Emmanuel Macron no va poder ser, que és el president de la República Francesa, i va venir el seu representant, però per part de la vessant espanyola, el copríncep episcopal, el senyor Joan Enric Vives, sí va ser present. Per fer una síntesi molt breu en què va consistir la trobada, doncs més enllà d'aquests actes institucionals, cal destacar que la reina Letícia es va reunir amb la ministra d'Educació andorrana, Esther Vilarrubla, per conèixer el funcionament dels 3 sistemes educatius al Principat, específicament l'espanyol. En la segona jornada, més d'actes socioculturals, van visitar un d'aquests col·legis espanyols, el Maria Moliner, on van ser rebuts per un centenar d'alumnes. Acte seguit aquesta reunió, visitar una església preromànica de Santa Coloma en una, diguéssim, petita immersió al patrimoni cultural, i després ja va venir tot el que seria potser més protocolari de sopars, discursos institucionals, però bé, aquest seria una miqueta el contingut, i que també m'ho deixava, van visitar el Comú d'Andorra la Vella, que és l'Ajuntament, diguéssim, de la capital d'Andorra. Uns reis que tornaran a mitjans d'abril. Com s'ha viscut aquí a Andorra, això? Sí, de fet, com bé dius, és una qüestió, no sé si del destí, però parlem de que mai a la història s'havia produït això i en menys d'un mes els tornarem a tenir aquí. Serà ja motiu de l'organització de la cimera iberoamericana de caps d'estats, a la qual també hi vindrà el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, juntament també amb algunes altres autoritats iberoamericanes. No vindran tots perquè la pandèmia, diguéssim, les restriccions a nivell internacional també es vol evitar una gran aglomeració d'autoritats de seguretat aquí a Andorra, en un país tan petit, però aquesta ocasió servirà, no sé si dir, per aprofundir alguns conceptes, donat que Andorra en els darrers temps, com bé sabreu, ha aparegut molt als mitjans de comunicació per qüestions de paradisos fiscals, marxes de youtubers d'aquest país, i ha servit una miqueta per fer també de pedagogia de cara a l'estat espanyol, tenint, diguéssim, els màxims interlocutors, per parlar una miqueta sobre el sistema fiscal andorrà i intentar poder entendre una miqueta més com funciona la realitat andorrana, que, malgrat la distància de ser, diguéssim, veïns d'Espanya, molt sovint acostuma a passar, i tal com ens van poder corroborar els periodistes espanyols que seguien a la Casa Reial, és desconeguda per els espanyols de com és la idiosincràsia andorrana. Sí, aquí a Andorra estem acostumats a tenir un enfocament de moltes coses de poble, i quan arriben, diguéssim, ses majestats en helicòpter, es tallen a les carreteres, veus els policies TEDx a sobre les taulades revisant que no hi hagi cap artefacte, gossos que estan explorant i ens fumant que tot estigui correcte i que no hi hagi cap alteració. Clar, és un dispositiu que encara es veurà més amplificat per la cimera i Andorra no està gaire habituat, però cal dir que es va dur a terme la visita sense cap tipus d'incidència. Més enllà d'algun cartell que es va despertar a Andorra amb algú que havia posat fora el rei, fora els Borbons, majoritàriament la gent d'aquí a Andorra va agrair la visita. S'ha d'entendre també que aquí a Andorra hi viu una comunitat espanyola de prop de 25.000 residents, per tant, el caliu que va poder sentir el rei, malgrat les circumstàncies pandèmiques, va tenir una bona acollida al país. I l'última, aprofitem com està Andorra, com porta la pandèmia, Adrià?
Doncs, en la línia una miqueta de la resta de països, ara estem començant a afegir a la terminologia quarta onada, que sembla que va alineada a la tendència. Aquí a Andorra cal assenyalar que les vacunes estan arribant força lentament. Portem, diguéssim, si bé és cert, 8.000 persones ja vacunades, que això és una gran avantatge per Andorra, perquè té una població més petita, i en poc que arribin vacunes, el ritme de vacunació s'avança molt. Però sí és cert que Andorra, a l'hora de gestionar l'adquisició, ha optat pels 2 canals oficials que té a nivell de França i Espanya i depèn de les remeses que envien aquests països a països tercers, dins del conveni que han signat amb la Unió Europea, que li puguin arribar. I la tercera via que té és la del projecte COVAX, adscrita a l'OMS, que de moment no ha fructificat i l'arribada de vacunes és una de les qüestions que més està incidint amb el govern, que és molt paulatina, però de moment la situació sanitària roman controlada. Des d'Andorra la Vella, Adrià Esteban, moltes gràcies per ser de nou al Pregoner. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. I ara el que fem és deixar l'Andorra la Vella per pujar una mica més cap al nord, cap a Southampton, al Regne Unit, perquè hem d'explicar diferents dades. Una, la més important, és que per primera vegada des que estem en pandèmia, el Regne Unit, el darrer dilluns, va aconseguir no registrar cap mort per Covid-19. És el primer cop que passa això des de fa un any que estan confinats al Regne Unit. Aquesta és la principal notícia que avui volem destacar amb l'Abel Fernández, que ja tenim al costat. Abel, bona nit. Hola, bona nit, què tal? Com esteu? Ja era hora, Abel, un primer dia, unes 24 hores sense cap mort registrada per Covid-19 al Regne Unit. Exacte, és espectacular, s'hauria de saber, a veure, si les dades són certes o no, però bé, sembla que sí, sembla que anem bé. Sembla que aneu bé més o menys, que aneu avançant més o menys i que el 12 d'abril encetaria una nova fase. A poc s'estan complint aquells terminis que el primer ministre va anunciar en el seu moment. Sí, exacte. Sí, és veritat que el primer ministre en el seu moment va dir escolta, que les dates són el més aviat que creiem que pugui succeir, que es podria endarrerir tot. Però sembla que de moment es va complint el dilluns, tal com estava previst. Vam començar aquesta nova etapa de poder tenir persones al teu jardí, podem quedar amb màxim 6 persones a les afores, mai a dins dels edificis, mai a dins de casa, però això ja van començar. Es van obrir els centres esportius a l'aire lliure, que això també ja és una bona cosa, i com tu dius, el 12 d'abril és la següent etapa que tindrem ja els restaurants, els bars, els gimnasos, podrem quedar dins de les cases, màxim de 6 persones, òbviament, però sí, sembla que això tira endavant, Sembla que més o menys, a poc tira endavant. Nosaltres anem veient algunes imatges en aquest cas, la catedral de Salisbury, on s'han estat duent a terme diferents vacunacions. Però abans el que vull fer és escoltar a Boris Johnson, el primer ministre. Diu una frase molt política que diu molt i no diu res a la vegada, i això és el que ha fet referència. Podré baixar al carrer i conscientment, però irreversiblement, veuré una pinta de cervesa al pub. I tal com estan les coses, no puc veure absolutament res a les dades amb què dissuadir contínuament pel nostre full de ruta cap a la llibertat. És a dir, que tu citava però més ben explicat. Tu ho has fet més ben explicat que ell. Anem seguint els passos que toquen. Ell diu una mica de tot. Aquí el que diu és que, escolta, d'aquí 2 setmanes, més o menys, ell podrà anar al pub a prendre's una cervesa i ningú li prohibirà. Però escolta'm una cosa, Abel. Què li passa a Boris Johnson al cap? Aviam, no ho sé. Potser és la vacuna, que li van posar fa poc. Aviam, aquí, a veure, entenem com a pub que aquí és algo com molt normal, no? Anar al pub al cap de setmana a prendre una cerveseta. I sí que és veritat que hi ha gent que se li va la olla amb la beguda, però hi ha gent que se'n va fer una cerveseta. Això és molt... També ara parlàvem de la idiosincràsia d'Andorra la Vella, el Regne Unit, com bé dius, és molt social anar al pub, i per això Boris Johnson ho deia. Jo et feia referència al seu cap perquè fa poquet, el The Telegraph fa diferents vinyetes d'aquestes sempre còmiques i feia una de buscar les 7 diferències en fa un any. N'hi havia algunes, però no eren gaires. Eren canvi d'escenes en la mateix. I una d'elles és el cabell de Boris Johnson. S'ha comentat moltíssim al Regne Unit aquest cabell estarrufat que porta, que sembla que hagi sortit de la dutxa directament. I fan referència, és que les ha passat magres com a primer ministre.
Sí, de fet, jo sempre he sentit que ell s'arrepenteix de ser primer ministre, que no li agrada gens, i això del cabell fa poc li van preguntar a una escola quin xampú utilitzava i va dir que no ho sabia, que sembla que l'utilitza un de color blau. Xampús de color blau, per favor, mare de Déu. Res, no dic el que anava a dir. Escolta, Abel, el que vull fer ara també és explicar que el ritme de vacunació avança bastant ràpid i ara qui podem escoltar que ja li han posat la vacuna és la ministra presidenta d'Irlanda del Nord, Arlene Foster, que també ha aconseguit passar per aquest sistema de vacunació. Deia això, és escuet. M'han posat la vacuna avui i espero que tothom tingui l'oportunitat de tenir la seva pròpia vacuna. El que comentava, doncs, Arlene Foster és una de les vacunades, però una altra, Abel, ets tu. Jo estic mig vacunat. He rebut la primera dosi. Què tal? Com ha anat això? Doncs bé, he rebut l'AstraZeneca, que és la que es va fer, la que es va idear a Oxford, i és aquesta que es pot mantenir a una temperatura normal i tal. La primera setmana va ser bastant fotuda, La primera setmana vaig estar amb un refredat molt fort, però bé, la veritat és que el procediment va ser molt fàcil. L'únic complicat va ser que vaig haver d'esperar com 40 minuts a fer la cua, però al moment d'escollir l'hora, el booking per anar-hi, la reserva i després fer-ho, va ser bastant fàcil i molt bé, Deixa'm fer un incís perquè aquells que ens estiguin seguint per televisió ara s'han quedat una mica esmaperduts perquè el que estem veient és un vídeo promocional del govern del Regne Unit que explica precisament el que ara mateix ja podeu fer vosaltres, Abel, que és estar amb 6 persones a l'exterior. Clar, aquí surt una noia respirant un aire de color verd que li surt de la boca, que és molt expressiu, és una campanya que ha fet el Regne Unit per dir, escolta, si això ho feu a l'interior, obriu la finestra, però tampoc és adequat, feu-ho a l'exterior, que aquest líquid verd, que és el Covid-19, sortirà i se n'anirà cap amunt. Per tant, per aquells que ens estaven veient, havíem de fer aquesta referència de les imatges, i a veure, això és el que també vosaltres, com bé comentàveu, esteu fent. Tot i això, és curiós, des de Catalunya, veure que, 1, aneu més tard en aquest sentit, 2, aneu molt més avançats en la vacunació. Sí, jo crec que aquí el govern ha apostat per no cometre els errors que es van cometre al principi de dir això és un problema d'altres i a nosaltres no ens afectarà. Sinó jo crec que més aviat aquesta vegada ha dit escolta, hem de salvar l'estiu, hem de salvar les vacances i hem de salvar l'economia per l'estiu, que la gent pugui sortir a l'estiu, pugui gastar, pugui viatjar per al Regne Unit i gastar dins el Regne Unit. Jo crec que han dit, mira, l'època d'hivern, que a ningú li importa, que mira, tothom a casa i aguantar com sigui, anar posant vacunes a tot i a dret i després, per la primavera, quan es pugui sortir, fixa't que el de les 6 persones comença just abans d'Ista, la Pasqua, just abans de Setmana Santa. És a dir, que podrem tenir barbacoes aquest cap de setmana als jardins de la gent. A sobre, sembla que pot ser bon temps. Hem tingut aquí 20 graus, 17 graus aquests dies. Quina casualitat, no? Mira, ara m'anoto això de la barbacoa, que et vull fer un apunt abans d'acabar. Però escolta'm, Abel, quan tens prevista tu la segona vacunació i ràpidament com ha funcionat tot aquest procés per poder ser vacunat que has passat? Sí, mira, el primer em van contactar ells a mi. Jo com que em puc posar la vacuna de la grip perquè estic gordo, és l'únic motiu, em van contactar per poder-me posar aquesta. Molt fàcil, em van enviar un missatge des del meu cap i em van dir, escolta, pots apuntar aquí, poses el teu nom, poses la teva data de naixement, escolleixes una hora, que et vagi bé i pam, després et presentes aquell dia, aquella hora, fas cua, vaig haver de fer com 40-50 minuts de cua, però després vaig entrar dins, em va preguntar pel meu cognom, el tenien allà apuntat, em van dir molt bé, passa, em va atendre una doctora, una sala supermega gran, que era com un ajuntament molt gran amb tot de taules, i llavors tenies voluntaris que anaven ajudant per netejar cadires, netejar taules i tal, i que t'anaven guiant, i després la doctora preguntava, escolta, al·lèrgies, malalties, tal i qual, tens algun problema, t'han posat alguna vacuna recentment, etc. I després, en un moment, pam, te la posava, i hòstia, que ràpid. I sí, i molt bé, ha anat molt fàcil i molt bé. Quan tinc la següent? No ho sé encara no van dir res, suposo que serà 3 mesos després, 2 mesos després, però bueno, això ja m'ho diran. Doncs escolta, Abel, abans d'acabar, la Berta Martínez t'agrairà molt que de cara a la setmana vinent, si ets anar a barbacoa, ens facis fotos del bon temps de les barbacoes per la seva secció, perquè volem saber com viviu els britànics d'adopció i els de no adopció aquesta Easter, aquesta Pasqua. I tant, si la faig, us la passo perquè la tingueu. I tant, i tant. Abel Fernández, gràcies per ser amb nosaltres.
Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Esteu escoltant El Pregoner. Us he de dir que em fa molta il·lusió una cosa que anem a fer ara, perquè avui, en la recta final d'aquest programa, els dos espais que ens queden no són en videotrucada. En tindrem una, perquè ara la Judit Peñaranda s'incorporarà de nou al programa, però per primer cop crec que aquesta temporada pràcticament no acabem el programa amb videotrucades de les persones que fan aquests espais, perquè la Berta Martínez és aquí i la Laura Fernández també. Hola, Berta. Escolta. Hola, Laura, quant de temps? Amb moltes ganes. Ja ens havíem vist, però encara no havíem coincidit. Clar. I sempre acabar el programa així, amb el cara a cara, amb el tu a tu, doncs és diferent. Molt millor. Sí, sí. Doncs Laura, escolta, què? Doncs mira, aquesta setmana, no sé per què, doncs... Deixa'm, et tallo perquè saludo la Judit, que ja la tenim. Judit? Hola, Judit. Val, escolta, doncs aquí no vinc quedes... No res, només vinc a escoltar. Només vinc a escoltar. Doncs si vols dir alguna cosa, aquí estàs, interromps, que tindràs micròfon obert. Ja està, Laura, tot teu. Això mateix. Tant de bo, ja d'aquí uns mesos, com la Bel, que ja es pot reunir amb persones a Anglaterra, doncs puguem tenir la Judit aquí una cadira més. I ser tot el pregoner al complet. Bé, doncs si la setmana passada... Ara em fa gràcia perquè ara penso amb el símil, no? Però si la setmana passada parlàvem d'aquesta jove noia russa, la Cristina, que volia tenir els 100 soldadets de Napoleó, com tu vas bé fer la referència, doncs jo aquesta setmana vinc a parlar del contrari, d'una babushka. A parlar d'una àvia russa. D'una àvia russa que per ella l'edat no és un número, sinó que li preguntin. Perquè en aquesta, la Maria Koltakova és una veterana russa de la Segona Guerra Mundial que està batent tot tipus de rècords de longevitat. I ja no estic dient rècords a l'estil la dona més vella del món. No, no, no. Estic dient de rècords perquè ha agafat a la cadira. Als seus 99 anys, Cesc, s'acaba de convertir en la persona més gran al posar-se al davant dels comandaments d'un caça de combat. I dius, i tu aquí costa pujar al Pedraforca, i aquesta dona amb 99 anys que està pujada a dalt d'un caça de combat. Déu-n'hi-do. I el seu instructor, el tinent coronel Andrei Dikachenko, clar, tu veus una persona que t'està guiant i dius, però quina crac aquesta dona, no? I tant. Amb els 99 anys es puja i pilota un avió. Això sí, hem de parlar que no era un avió real, era un simulador. Era un simulador, però tot i així... Jo ja estava buscant el guió de la Laura perquè no podia entendre, que volia saber el final. Era un simulador. Aquí venia una mica la trampa, Bé, i fins i tot va quedar tan sorprès de lo bé que portava en aquest simulador que fins i tot li va animar a fer acrobàcies amb el caça. I és que l'autodenominada com àvia de ferro, sense posar en despectivament a la nostra estimada Thatcher, va assegurar que havia gaudit molt del vol, que no li havia resultat gens difícil, que era el simulador que tenen allà a l'exèrcit rus, que és el seu 34. I és que Cesc no és l'única gesta que ha fet últimament. Què més ha fet? S'ha atrevit també a pilotar un tanc T-72 B3, que dic, jo no sé quin tanc és aquest. És el model més clàssic, clar que sí, perquè en tenim moltes idees de tancs nosaltres. Clar, jo no en sé de tancs. T-72 B3, podria ser un androide. Clar, dius el R2D2, doncs també. El seu cosí, el cosí rus. I aquí no s'acaba la cosa, Cesc, tampoc. Un dels rècords que també té a la seva motxilla, atenció, és el de persona de més edat en saltant paracaigudes. Escolta, tu. I dieu, i aquesta dona... Ni això el sé, I sense atac de corna, no? Que jo ni en paracaigudes, ni en gang, ni amb res. Diu, aquestes Laura, el proper capítol... que diuen embarassades no és recomanat, no? La Judit. Què deia la Judit? No, deia Laura que el programa que ve que portis la recepta del que esmorza aquesta dona. Que portis la recepta del que esmorza aquesta dona. Oh, i tant, ja li preguntarem a la babushka. La babushka Koltakova. A la babushka. Però em preguntareu, i com és que aquesta dona té tanta ímpetu, pot fer tots aquests rècords que fa? I és que
Maria Koltakova va participar en la gran batalla de Kursk el 1943 contra l'Alemanya nazi, va resultar ferida en combat i va ajudar a salvar a 300 soviètics ferits. A més que també ha estat present en els alliberaments de Polònia, Ucrània i Txecoslovàquia. I bé, el mal nom de Villaferro li ve com anell al dit perquè sembla que no té cap intenció de posar fre ni a la Segona Guerra Mundial ni ara. Doncs escolta, que no ho faci, que la Koltakova continuï explicant històries i nosaltres les podem recollir. Anem a recollir el temps que ens farà, també. I és que no només volem recollir la barbacoa de l'Abel Fernández que pot fer a Southampton, al Regne Unit, perquè seguim incitant-vos a penjar diferents coses. Ens hem saltat avui 20 la pregunta, la volíem fer durant diferents moments del programa. Ara, quan la Berta acabi, farem preguntes. Però, Berta, a veure, quin temps tenim? Quin temps tenim? Tenim bon temps. Escolta, tu, arriben les vacances per alguns i el bon temps i s'ha de gaudir. S'ha de gaudir, cap de setmana marcat amb bon temps. Les temperatures aniran en augment, vale? Ja sabem, a l'interior en proporció a les temperatures que acostumen a tenir. Aquí a la zona del Maresme doncs parlem de que se'n podrien enfilar fins i tot fins als 20 graus. Ja està, gairebé tots a la platja i amb protecció solar. Creuem els dits que aquest bon temps es mantingui dilluns a Pasqua perquè dimarts segurament arriben les pluges i dimecres, doncs ja us ho explicaré la setmana que ve. Torna a ploure? Tornarà a ploure. Bé. Ara, la previsió que marcava ahir era catastròfica. Ara avui creu els dits. Que no ens en refiem gaire del temps de les últimes i les properes hores, per aquells que ens escoltin. Quan ens escolteu, sigui en el minut que sigui, el dia que sigui, no us en fieu ni un pèl del temps que teniu. Ja està. Anar mirant el mòbil constantment, Però és que, escolteu, entrem a l'abril i en català no me la sé, però en abril aguas mil, ja sabeu. Doncs, i escolta, aquesta Setmana Santa, quan prengueu doncs una cerveseta al sol, quan aneu a caminar a la muntanya, fotos, hashtag pregotemps, ho compartirem. Ah, clar, és que mai us he portat l'incentiu. Ja us el portaré la setmana que ve, se'm va oblidar. L'has de portar de veritat, perquè tu dius que hi ha un incentiu, aquí els espectadors i els oients diuen un incentiu i no l'he portat mai, clar, m'he imaginat que se'm va oblidar. Però escolta, anem a parlar de l'actualitat astronòmica, perquè avui parlem de l'actualitat astronòmica catalana. Com us quedeu? Bé, escolta, intrigats. Intrigats. Per què? D'aquí al cel, literal. Perquè anava a jugar al joc de les pistes, però no. Hem llançat, i dic perquè no, perquè hem llançat el primer nanosatèl·lit català a l'espai. Ah, molt bé, això què és? Com et quedes? Què fa un nanosatèl·lit? Escolta, mira, tu te'n recordes quan parlaven dels Starlinks que passaven? Doncs ara, de tots aquests que passen de Vinamilk... És un d'aquells que n'hi havia moltíssims, de tots els països. No, t'ho estic comparant. D'aquells que n'hi ha moltíssims, ara nosaltres, els catalans, tenim un a l'espai. Ah, bé. És el primer de 6. D'un pla de 6. Què farà aquest en concret, aquest primer? Doncs monitoritzar els cabals dels rius, reserves d'aigua, seguiment de la fauna salvatge, rebre dades meteorològiques, seguir la fauna salvatge, moltes coses, ¿vale? I tot això va passar, doncs, dilluns passat, dilluns 22 de març. Però escolta, això no acaba aquí, perquè és el que us deia. Que no us he dit el més fort. Aquest nanosatèl·lit... Això amb la intriga. Agafin-se. És que el nanosatèl·lit a la Judit li agradarà. Es diu l'enxaneta. Ai... Molt català, no? Tot plegat. Oi que sí? És que a més a tu veig que és de la teva terra. Escolta, de tota. Escolta, doncs hi ha una previsió en un pla de 3-4 anys que n'hi hagin fins a 6 i el segon que es llançarà a finals d'aquest any, principis del que ve, el que monitoritzarà serà el canvi climàtic i així anirem fent. I hi ha més de 30 empreses darrere d'això i a tot això ho ha posat en marxa la Generalitat. Ah, molt bé. Escolta, tu. I... Seguim. Sí, escolta'm. Tenim 2 minuts més encara. Superràpid. L'actualitat a mar no podem deixar de banda. El dia 8 d'abril sabreu que el dron, la Ingenuity, farà el seu primer vol, s'està preparant, segueix preparant-se, però és que la càmera de la Curiosity, del rover, ha fet el seu primer selfie. Ai... Escolteu, sí. Però al Cesc li agradarà. Saps com es diu una de les càmeres de la Curiosity? Com? Jugaríem als jocs, però no em dóna temps. Sherlock Watson. Ah, sí? Està bé, això? Està bé, això? Ah, xulo. Sí, tenen bons detalls, aquests de la NASA. Han tingut temps de pensar. Són simpàtics. Sí. Però ràpidament. I, a més, amb el tema de mar, és que aquí hi ha cua, perquè hi ha
una firma d'arquitectes, vale, que ja els hi han seleccionat un projecte perquè facin una ciutat amb la capacitat de 250.000 persones a Mart. Una ciutat en la que ja es contemplen habitatges, universitats, hospitals, jocs d'esbarjos, etc. Mare de Déu. Tu sí que viatjaries o... No. És que, Laura... No, me'n vaig enlloc. Clar, és que què manera d'anar jo sola cap a Mart o què passa? És que això t'ha anat... Tots estem esperant... Ho tenim adjudicat, Sap greu. A que et toqui, no t'han trucat de l'entrevista del formulari aquell. Hem enviat el teu formulari ja des del pregoner. Tens un dúplex preparat, Laura? Guapíssim. La Judit va fer l'entrevista en nom teu? Ah, d'acord. Ja deia jo que no recordava ninguna trucada. Doncs, escolta, res, espera la confirmació per correu que t'enviaran i te'n vas a Mart. Molt bé. I què més? Què més tens? Què més tinc? Escolta, em sembla poca l'actualitat. No, sí, en una setmana les coses no para. Aquí a dalt tenim... Què tenim? No sé. Moltes coses. Jo miro el cel i no veig res, però en veritat hi ha molt. Doncs mira, escolta, acabem amb la pregunta que fèiem aquesta setmana, i és que us preguntàvem si haguéssiu pogut marxar de vacances de Setmana Santa, sense cap mena de restricció, on hauríeu anat? Hem tingut respostes de França, crec que hi havia Grècia, Islàndia, l'Empordà és el meu país i ja em va bé, escolta, ja ens serveix també com a resposta, el Regne Unit i Catalunya, aquells que no hi són i que no hi viuen. A més, no direm qui, però és una persona volia anar a veure una altra persona al Regne Unit, aquesta volia venir a Catalunya, per tant no s'haurien trobat pel camí. Vaja. És una constatació que podem atribuir. Sé que la Laura Fernández va respondre, va dir Londres. Home, és que sabent que ara es pot ajuntar a fer barbacoes d'aquesta manera Abel, i et vacunen, i et vacunen, dic, Abel, fes-me un lloc allà a Southampton, home. Tu, Berta, què haguessis fet? Escolta, doncs, si hi hagués neu, me n'hagués anat a esquiar. Però si no, cap al nord, cap a Astúries, un lloc tranquil·let, a bon menjar i aire fresc. I aire fresc. Escolta, Astúries és una de les altres propostes que no us fem perquè no podeu fer, però que ens hagués agradat moltíssim haver-les pogut realitzar. No sé si l'Eric hagués volgut marxar a algun lloc, el nostre tècnic de so. Diu que sí. No diu on. No passa res. Escolta, doncs, si no hi ha res més, ho deixem aquí. Ja sabeu que a partir d'ara doncs, ens seguiu podent responent als vostres missatges a les xarxes socials i nosaltres hi tornem la setmana que ve. L'Irene Sanz, en José Pirt i l'Eric Andrés a les vies de so i també a la realització.